Una seixantena de persones s'han reunit aquest diumenge a Tremp perquè la plataforma unitària en contra de l'autopista elèctrica pugui recaptar diners pel contenciós administratiu que ha interposat per aturar aquest macroprojecte. Amb aquest contenciós administratiu intentem frenar la línia d'alta tensió, la MAT, que volen crear entre aquestes dues comarques, que en un principi ja està aturat, però el contenciós administratiu ja està engegat i arribarem fins al final. Llavors necessitem diners per continuar amb aquesta lluita administrativa. La pressió contínua de la plataforma, juntament amb ajuntaments i societat, han aconseguit aturar de moment la línia de molt alta tensió. A més, en principi, la Generalitat ha tombat el projecte de Forestalia per qüestions mediambientals. Un fet, però, que no fa baixar l'alerta a la plataforma. Nosaltres avui un dels altres objectius, a part de recollir els diners per a aquest contenciós administratiu, també és reunir-nos una mica. Fa temps que no ens veiem les cares i que la gent sàpiga que estem actives, que ens estem organitzant, preparant-nos per a aquest contenciós administratiu i la llarga lluita que hagi de ser, però també pels que hagin de venir. Al final és una lluita social i també ecològica i cultural, i aquests megaprojectes que el que fan és venir al nostre territori, explotar-lo per treure els beneficis cap a altres bandes, i a nosaltres ens deixa totes les externalitats negatives, econòmiques, culturals, socials i sobretot ambientals. Doncs no volem aquests projectes. Durant tot aquest temps, Forestalia no s'ha reunit mai amb la plataforma per parlar d'aquest assumpte que afecta tant a la Ribagorça com al Pallars Jussà.